Hola, bon dia. Avui us recitaré 3 poemes dedicats a Maria Àngels Anglada. Són els poemes que vaig presentar i que vaig recitar a Nit de Poetes a Girona fa una setmana. I em plau de recitar-los perquè els tingueu ben presents i els podeu gaudir. Asclepi. Esclepíades de cos, ofrenes votives, diademes de flors. Fil d'or ordit de grega bellesa, reviu la naturalesa divina de l'home mortal, que per més rinxolada és pulcre i perfecta. La poesia és la meva salvació, Déu de la curació. Cova de Quirón. Cristalls de mar, termes bucòliques, s'infiltren pel desig, s'hi escolen. Juguen a cuit i amagar. La llum escau manyaga, flairosa de gardènies per on fa el seu descens l'aigua diluviana. Pèlion es guarda al seu est d'arbredes gegantines. De Quios, Alexandria. Cortines d'esfum es desfan en els teus llavis de cendra, com sandàlies d'escuma en el mar que ja no vermelleja. Els grisos trencats d'enyorances eternes esbaldeixen la murta dels teus peus de cera. Que el vi no ha petjat, malgrat la llevadissa tristesa. Entomo coloms càrmides, lleus i fonedissos elogis. Vells cants, mudats de cítara, regalimen ungits per Dionís. Flors esmerçades al vent, sempre vives. Gràcies. Us estimo.